Bueno, ahí voy con las clases de catalán, lo tengo un poco aparcado. Lo que pasa es que estoy ahora enfocándome en el inglés porque me sirve para dos ofertas de trabajo a las que me estoy postulando. Entonces, bueno, ahí voy viendo cómo... Joana, pero el inglés ¿para qué? Porque me sirve... Estamos en Catalunya Sí, però... i en Catalunya se parla català. No hi ha discussió. Aquest gag és un gag de racisme catalanofòb. És d'odi. Odi al català, odi a la llengua, odi, menyspreu a la nostra cultura. I perpetrat per una gent que ha vingut de fora, cercant, suposo, un major benestar, i que el primer que fan és no només respectar la nostra societat, sinó menysprear i expressar l'odi. Però el problema el tenim aquí, amb gent que pensi d'aquesta manera tan girada i tan trista. El tenim en què això s'ha fet amb diner públic, s'ha fet en el marc de l'Ajuntament de Barcelona, s'ha fet en presència de membres del govern, Eugènia Gai, per exemple, una vella coneguda, i s'ha fet amb aquesta gent aplaudint, i s'ha fet en el marc de l'informe sobre discriminació, on el 90% de la discriminació, el 99% és contra el català. Però això què és, una broma? Que ens estan enfotent-se a la cara, senyor Collboni? Quina vergonya, senyor Collboni! Quina punyetera vergonya!